conciutadania, persones afectades pel VIH, entitats que donem resposta al VIH, representants polítics, benvolgudes, benvolguts. Un altre 1 de desembre, el número 31, una data en què a nivell mundial es recorda la resposta que tenim envers d'una epidèmia que afecta de manera directa a Catalunya a unes 28.000 persones. La complexitat del VIH-Sida és que la seva atenció no es limita a aspectes biomèdics, sinó que és una malaltia que a data d'avui comporta greus problemes d'estigma i discriminació per a les persones infectades. És una malaltia on la prevenció és vital, però continua havent-se de justificar pel fet de tenir a veure amb les nostres sexualitats. Una malaltia que cal atendre, i així ho entenem des de les entitats que formem part del comitè 1 de desembre, des del respecte amb majúscules dels drets humans de totes les persones. I com cada 1 de desembre, elaborem un manifest. Un manifest que aquest any volem començar parlant del futur. D'un futur que ens preocupa i molt. Perquè el que podem i no volem esperar que s'esdevingui és, ras i curt, un increment en el nombre d'infeccions pel VIH i d'altres infeccions de transmissió sexual degut a la manca de suport als programes i projectes relacionats amb la prevenció. Un empitjorament de l'atenció a les persones que viuen amb el VIH degut a les retallades que s'estan aplicant en el model d'atenció sanitària. Aquest escenari no és casual, no surt del no-res. Aquest escenari, que des del comitè 1 de desembre estem advertint i denunciant des de fa mesos, té a veure amb les decisions polítiques que al llarg d'aquest any 2012 s'han estat prenent i amb les que sembla ser poden prendre's a partir d'ara. Des del comitè som molt conscients de la complexa situació global que es viu en l'actualitat i portem tot aquest any mirant de treballar conjuntament amb les administracions públiques, però partint sempre del que ha estat el nostre lema: menys retallades, menys excuses, més drets. Menys retallades perquè, tal i com aquestes s'estan aplicant i sobre qui s'estan aplicant, només comportaran més patiment humà, sobretot entre aquelles persones més vulnerables, i perquè a la llarga suposaran també un elevat cost econòmic. Menys excuses perquè és de decisions polítiques que estem parlant, decisions que s'han pres al llarg d'aquests darrers anys i decisions que encara poden prendre's, perquè és de voluntat política de curt termini del que estem parlant. Més drets, perquè parlar d'empitjorament o desatenció en l'àmbit de la salut suposa una vulneració flagrant d'un dels drets més elementals de les persones, especialment en un país suposadament desenvolupat com el nostre. L'actual model de relació i finançament a les entitats sense afany de lucre pot suposar la nostra desaparició, i amb ella la pèrdua del principal mecanisme per implementar polítiques de prevenció i d'atenció a les persones que viuen amb el VIH, dutes a terme des de i per la comunitat amb especial atenció a les necessitats d'aquells grups poblacionals més vulnerables. I no estem parlant per parlar. Aquesta situació és força greu com per començar a fer jocs polítics. Algunes dades que us volem donar. Les principals resolucions a les convocatòries públiques per implementar projectes al llarg del 2012, tant en l'àmbit de Catalunya com a l'Estat espanyol, s'han resolt al llarg del mes de novembre d'enguany. El pagament de cap d'elles s'ha fet encara efectiu. La Generalitat té deutes amb la majoria de les entitats en relació als anys 2011, 2010 i 2009 per valor d'1.341.290 €. En 2 anys consecutius, el Govern de la Generalitat ha reduït un 43% les partides pressupostàries que el Programa per a la Prevenció i l'Assistència de la Sida, PEPAS, del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, destina a la prevenció i atenció del VIH-Sida a través de subvencions a les ONGs especialitzades. Segons les previsions del Govern, en el 2013 es podria arribar a una retallada al voltant del 80% respecte del 2010, fent-nos impossible l'assoliment dels objectius previstos en el Pla d'Acció enfront del VIH-Sida 2010-2013. En la resposta internacional, l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament ha decidit no finançar cap projecte, i encara 10 projectes del 2011.
El finançament que des del govern central es destinava a les comunitats autònomes s'ha reduït en un 100% i la partida de convocatòria de subvencions estatals ha patit una reducció d'un 75% en relació a l'any passat, amb una resolució que suposa un gran greuge comparatiu donat al pràcticament nul recolzament a projectes que es realitzen a Catalunya. Així doncs, a Catalunya ens trobem, a més, en un moment convuls on la preocupació per la crisi es barreja amb una il·lusió per un projecte comú. Des del comitè, 1 de desembre, volem proposar alguns aspectes concrets que considerem imprescindibles per mirar de fer un tomb a la perspectiva de futur abans anunciada. Volem una negativa real i rotunda a l'aplicació del Real Decret promogut pel Govern Central. Volem que el dret a la salut sigui un dret universal per totes les persones, independentment d'origen o la situació administrativa. Proposem un model d'atenció mèdic adreçat a les persones seropositives que contempli les seves necessitats i complexitat i que, donat que es contempla la desaparició d'una atenció especialitzada, almenys que sigui rigorós i que estigui clarament pautat, consensuat amb els propis pacients i les entitats que treballem amb les persones seropositives, i que estigui dotat dels recursos econòmics, humans i tècnics necessaris per a la seva implementació. Proposem un model de promoció de la salut que, emmarcat en l'Agència de Salut Pública de Catalunya, reconegui de manera específica i inequívoca l'especialització de les entitats que fa anys donem resposta contundent a la pandèmia del VIH-Sida a Catalunya. Volem que tingui un calendari d'implementació versemblant i que compti amb els recursos necessaris per poder-ne assumir els grans reptes que en els seus principis fa constar. I per acabar, un model de finançament per a les entitats sense afany de lucre que respongui a la voluntat verbalitzada de reconeixement de la nostra expertesa, que sigui estable, mantingut i continuat en el temps, que ens permeti executar projectes a mig-llarg termini per poder continuar contribuint a fer realitat entre la ciutadania les polítiques públiques d'atenció i prevenció del VIH-Sida a Catalunya. I abans d'acabar el manifest, volem comunicar-vos que aquest any els actes que estem celebrant al voltant del Dia Mundial de la Sida s'emmarquen en el treball conjunt que estem realitzant des de l'Aliança de Plataformes de VIH-Sida de l'Estat espanyol. Són 15 entitats autonòmiques i estatals que engloben a més de 300 entitats. Amb el lema "menys retallades, menys excuses, més drets", volem denunciar la desatenció que el VIH-Sida ha estat tenint al llarg de tot aquest any en l'Estat espanyol, amb exemples clars com la reestructuració i pèrdua d'importància de la Secretaria del Pla Nacional sobre la Sida, el retard en la convocatòria estatal de subvencions per ONGs en aquest any 2012, publicada en el mes de setembre, i la dràstica reducció dels fons destinats a la mateixa, l'eliminació de les transferències específiques a les comunitats autònomes per la realització d'accions de prevenció del VIH en l'àmbit autonòmic i local, o la implementació del Reial Decret que impedeix l'atenció sanitària a persones immigrants en situació irregular. L'actual conjuntura econòmica no pot ni ha de justificar retallades en drets bàsics com el de la salut. Ha estat un any dur. No esperem un nou any més tranquil, però seguirem lluitant contra el VIH-Sida i en favor dels drets de les persones. Mentre calgui, seguirem allà exigint, cridant, menys retallades, menys excuses, més drets. Menys retallades, menys excuses, més drets. Menys retallades, menys excuses, més drets. Gràcies.